Benvinguts a 4, un podcast on parlem amb persones que tenen el seu ADN l'art. Avui a 4 ens endinsem en el món de l'Eva Gilabert. Bon dia, com estem? Bon dia, Joan, què tal? Bé, aquí, xerrant una miqueta. Molt bé, em fa il·lusió. A mi també, la veritat. Uh, com, on ens trobem? Estem a Balaguer, no? Som a Balaguer, Però ets nascuda a Barcelona. soc nascuda a Barcelona, però me considero balaguerina. I estic a gust, m'agrada l'arquitectura del poble. Què ha fet Balaguer Què ha fet Balaguer perquè... Què ha fet Balaguer? Pues, moltes primaveres, molt camp, molt sol, alguna gent maca, molta pedra, bona feina, gent amable també, pues moltes coses. M'ha donat vida, me n'ha tret i hem resistit. Bueno, sí està bé, no, Balaguer? S'està bé, malgrat el fred, de terra endins, la gent tancada. Pots viure íntimament i en solitud, socialitzant-te. Que bé. Si vols trobar-te algú, és el que vaig trobar quan vaig viure aquí. Si Si vull volies trobar-me et trobaves algú, si no, podies passar desapercebut. T'ho respecten i no, però se pot viure molt a la teua bola, si vols, saps? Està bé. Et consideres poetesa? No, Per què no? me considero que m'agrada escriure, que m'agrada el món de les paraules, la semàntica, si voleu dir-ho bé, però m'agrada comunicar el que sento. Va. Abans m'has dit que no guardaves imprès No guardo cap res dels teus perquè textos. potser és una mala experiència, una negativitat en mi. No guardo res perquè vull dir, a vegades comparteixo, escric o he escrit i no he trobat resposta o de petita les monges llegien les intimitats, llavors ho porto com molt a la sang, saps? Considero que és una aportació de cara a l'altre i quan ho he fet ja és de l'altre, ja no és meu. Que bonic, està ben trobat també. Clar, per tu què és la poesia? Per mi que és la poesia, és endinsar amb el cor del qui l'escriu. Que bo. I quin creus que ha jugat de paper la poesia en la teva vida? Jo crec que és com una cosa que porto innata, vull dir, la comunicació, i com que sóc una mica especial, vull dir, no m'he sentit massa compresa. Llavors, amb el paper i els llapis de colors puc fer coses. Clar. A l'hora d'escriure ets de les persones que aboques tal qual com et surt? T'agrada corregir-ho? Sí, perquè vull dir, no tinc inspiració d'una musa, vull dir, en un moment penso molt, filosofo molt, i en un moment determinat tinc una idea o un sentiment. Llavors plasmo pensant en comunicar-ho. Vull dir, puc rectificar, però mai torno a corregir res. No prenc apunts, Bueno, clar. deixo anar. Està bé, és un bon exercici també. Potser hi ha alguns poetes que haurien de treballar més a això, però ja, quan Potser hi ha alguns poetes que potser és la seva vocació. Jo per mi és una part de mi, una paraula, Una necessitat. un carinyo, un amor, m'entens? Que bo. Creus que és important treballar-se la part emocional i la salut mental? Jo crec que s'ha de tindre una bona gestió emocional i un bon equilibri emocional. I s'ha de prescindir de moltes normes i moltes formes per estimar els teus sentiments i que les emocions et traeixin. Hi ha algun dels teus poemes que recordis i que per molt que no l'hagis tornat a llegir... Sí, tinc poemes que recordo, però per un sobretot, que és... Parlo d'una reina transvestida, però és un poema de molt dolor. No el tinc. L'he recuperat, però i sé que està por ahí.
un fet a Balaguer, que va ser la primera vegada que m'ho van publicar en un boletí als jubilats, gràcies a un senyor. Petites coses, però no... T'agradaria crear, o que, ni que si no més endavant algú en fes un llibre o crear-lo tu? No tinc aspiracions. Allò de s'ha de plantar un llibre, tenir... No, cal. jo el llibre de poemes el tinc, me'l va fer un oncle meu, que et dic fa un mes que és mort, la germana del meu pare, i me donava molts ànimos perquè em valorava, i em va fer un petit recull amb espiral, que es diu Espurnes de moment, que hi deu haver, potser unes 20 pàgines de tipus foli amb poemes, bons o dolents, no ho sé, però sentiments tots. Clar, bons o dolents, això ja... Sí, això ja depèn de qui cadascú, m'entengui. Bueno, tots som éssers estranys, no? Com dius? Que tots som éssers estranys. Hi ha gent que no vol reconèixer. Bueno, trobo que ets molt valent, a siguem vegades. certs estranys. Jo crec que som gent que ens han pensat que érem molt i som molt poca cosa. Hi ha algun poeta, algun poema que t'hagi impactat molt en la vida? Fet per mi? No, d'algú altre. Pues, Sé que t'agraden molts arts i potser m'he centrat massa... la poesia m'agrada tota, llavors impactant no, perquè me fa pensar, me fa estimar, me fa pensar en per què l'ha escrit i com era el seu entorn. Entens? I, a veure... Què n'opines de la música? De la música? Sense música no hi hauria vida. I què n'opines de la música d'en Joan Blau? De la teva música, que n'opino. M'agrada que t'agradi la pluja, m'agrada la veu, m'agrada la calma que inspires i t'entenc. Ah, mira. Ostres, pues això és molt bo. No t'ho demanaré ara aquí en directe, però et demanaré 5 cançons que per tu siguin primordials, que tothom hauria d'escoltar, sí o sí, en algun moment. Hòstia. Ja m'ho diràs, ja farem Ja un t'ho mes. diré perquè és que No, coi, hi ha molta cançó a la meva vida. ja. Per això, almenys 5 que diguis, és que algun cop l'hauries d'escoltar. I aquestes seran les Perquè cançons... és que, clar, vull dir, l'hauria d'escoltar, és que hi ha moltes maneres d'escoltar la música. Aquesta és una pregunta que us faig a tots els poetes per abans de l'obra i després de l'obra, que sigui la música que soni al teatre... I quan te l'he de contestar, aquesta? No hi ha pressa. Per e-mail? Sí, et faré un mail recordant-ho. Sí, perquè aquí n'he de passar estona. Bueno, ja tens una distracció. Tens una distracció per aquests dies. I com que tengo tiempo libre... Això sí. Doncs ja està, fins aquí, moltes gràcies. Pues a vosaltres. Ara anem a una foto del Tiberi, no? Hehehe